Vam començar el camí a peu, a les 9 de la nit, en plena foscor. Caminàvem amb fred, pel fang. Va ser un desastre. Molts nens i molta gent gran van caure. Vam creuar un riu i vam seguir caminant entre 11 i 15 hores, de nit. A Atenes ens vam posar d'acord amb un traficant de persones perquè ens portés a Sèrbia. En arribar a la frontera greco-macedònia, vam veure la gent que entrava i era retornada. Com els traficants els robaven i enganyaven, com els pagaven, feia molta por. Érem al mig del mar. Feia molt de vent i les onades eren cada vegada més grans, d'uns 2 metres d'alçada. La llanxa anava amunt i avall, amunt i avall. Estàvem espantats. El vaixell era ple d'aigua i vam quedar xops. Teníem tanta por. Al grup hi havia una noia, era molt jove i tenia un bebè. Vam haver de pujar una muntanya molt alta. Vam haver de caminar 6 hores sense parar. No teníem aigua. Érem 90 persones, 30 de les quals eren nens. Havíem de fer torns per portar-los a coll. La noia em va dir: «Agafa la meva filla, no la puc portar més. Vull morir aquí, així que endú-te-la, amb tu estarà bé». I es va estirar a terra. Jo vaig pensar que realment s'estava morint. Així que, com un robot, vaig prendre la seva filla i vaig continuar caminant. Fa 4 dies que som aquí. La situació és molt dolenta. No hi ha menjar. Fa molt de fred. Hi ha nens i dones embarassades amb nosaltres. No ens deixen d'arribar a la frontera. Hi ha persones a les quals ja no els queden diners i no poden comprar res. Vam escapar de la guerra a Síria i vam venir aquí esperant que ens tractessin bé, però no ha estat així. Al camí vam veure molta gent morir als naufragis mentre intentaven arribar a Grècia. El nostre viatge no va ser gens fàcil. En algun moment vam pensar que fins i tot la guerra és més fàcil que aquest viatge. Morir al teu país és més fàcil que morir en un país on et consideren un estranger. Et miren i no saps si la seva mirada és de menyspreu o de llàstima, o si només és una mirada que diu: «Fora de la meva terra».